Doncs jo formo part de la companyia de teatre Tropel, que es va formar fa 4 anys, entre 4 socis de l'escola de interpretació de la Nancy Duñón, i vam començar amb una obra de teatre que es deia El Sueño de Bambi. Vam estar a Barcelona i vam estar a Madrid, i des de llavors no hem parat d'escriure textos i de proposar a diversos microteatres de Madrid i de Barcelona, i fins a arribar aquí, que han sigut uns dels que han confiat en un dels nostres textos de 15 minuts, i, bueno, i ara estem a punt de començar, una mica nerviosos perquè no hem fet cap passe. De fet, ens van dir el sí aquí i vam començar a assajar, i bueno, compaginant agendes i tal, que és una miqueta complicat, però bueno, aquí estem i esperem que ens surti poqui. La iniciativa de microtendència o de obres o espectacles a petit format em sembla una idea molt bona pels temps que estem passant ara, ja no només pel preu, sinó també com a una nova visió de l'espectacle, de formats petits, de no haver d'entrar i estar i saber que vas a veure una hora i mitja o dues hores, sinó una miqueta, un tipus cabaret, que veus una miqueta de cada cosa i diferents espais, i ho trobo una idea molt, molt bona, i a més una idea que està arrasant a tota Espanya i Europa, i, bueno, i estem allà, Barcelona, a por todas. Doncs jo m'estic compaginant ara mateix una sèrie de televisió amb aquesta proposta, però bueno, jo de fet el teatre mai l'he deixat, és amb el que vaig començar i amb el que em sento més identificada i amb el que més gaudeixo. I poder-ho compaginar, crec que bueno, m'he de sentir molt afortunada i molt contenta perquè totes dues coses és feina i és aprendre i és seguir endavant. Doncs trobo que Microtendències és una idea molt bona, molt positiva i que pot moure molt a la creativitat que necessitem tant ara. Així que apunteu-vos i no falteu i aneu al teatre i gaudiu i divertiu-vos i ploreu i tot.